La tarda és un desànim de notes de violoncel. Passen ociosos els núvols i els insectes voladors dialoguen mentre planen damunt les transparències de les maresmes i la geometria dels patis. Ni els guarets, ni les orquídies, ni les aus que travessen la volta del cel no tenen set. Potser l'abril no és el més cruel dels mesos, però ara se senten ecos encomanadissos i jo ja no record les meves nocions de filatèlia, ni les meves ejaculatòries, ni les ninetes dels ulls del primer amor. Darrerament els diaris en parlen. Un dia arribaran genets amb cavalls de batalla i estris de ferro. Sòrdids, abjectes, ens ompliran la boca de crepuscles.